Pere, ha quedat la situació com està. És a dir, no ens dona solució a arreglar els passeis marítims i no ens dona solució a posar en marxa el tema de les platges i de negociar una aportació, una extracció de l'arena de la mà. Per tant, en principi, l'únic que ens autoritzaran serà en el moviment de les arenes. El passeig marítim tenim un problema greu perquè ens fracturarà el municipi turístic de Cala Ratllada. Per tant, a partir d'aquí, ens donen dues opcions. Una, o fem una concessió administrativa i arreglam el passeig l'Ajuntament a càrrec de les arques municipals amb una concessió administrativa de 30 anys, o bé hem d'esperar que redactin un projecte a través d'una petició de l'Ajuntament per retranquejar el passeig. Cosa que a la zona de Calagat, si veus les imatges de lo que va llevar el temporal, jo no veig la possibilitat de retranqueig. Per tant, això és la solució que m'han donades. Per tant, a partir d'aquí, tot passa per, si feim una concessió administrativa, ho feim nosaltres, però no m'han assegurat que després mos paguin el 50%, val? I si demanam un retranqueig, se suposa que Costa s'ho farà directament ell. Per tant, el primer, hem de redactar el projecte i, per tant, el passeig durant tota aquesta temporada quedarà tal qual està. Per tant, vull dir, la situació és, vamos, també nefasta que havíem pensat. Què passa amb aquests topes d'aquestes 4,4, la part que li pertocava que té Pere? És que el problema d'això és que aquesta resolució és el que farà Costes directament. No és per repartir en el municipi, sinó que Costes, aquest 4.400.000 euros, la repartirà a les zones allà on ell ha decidit que la resolució li mana fer les coses. Per tant, neteja, llevar quatre elements durs de les platges i ja està. Punt. Això és el que pensa fer Costes. Les subvencions és una altra història. Ens han habilitat unes subvencions per les zones que siguin de competència municipal. Per tant, ja no xerram. Respecte a Catapera no xerram ni dels passeig marítims ni les zones de platja. Per tant, inici de temporada, doncs, la pitjor que ens podríem imaginar. Ja m'ho emprenyat. Estic indignat. Indignat que venguin a fer-se la foto i després el passeig de Cala Ratllada, que és més afectat de totes les Balears, no s'arregla. Però per fer una foto sí que va molt bé. Per tant, és indignant. Però per l'Ajuntament, què en pensen fer? Nosaltres continuarem denunciant aquesta diferència que se fa entre la resta d'Espanya i Balears, com sempre. Vull dir, això està en mans del Consell de Ministres. I crec que el Consell de Ministres hauria d'aprovar una resolució d'emergència i urgència per el tema de Balears per l'inici de temporada. I això és el que continuarem. I nosaltres, si ens hem de manifestar, doncs ens manifestarem. I l'imatge de tot l'estiu serà el passeig de Calagat, serà l'imatge que veureu a premsa tot l'estiu. Perquè nosaltres, evidentment, ho farem evident, perquè és una vergonya. Tenim pensat que utilitzar la veu del municipi per fer-nos sentir a Madrid. Sí. Per part de l'Ajuntament, encara que serà complicat des del punt de vista administratiu, no penseu fer cap tipus d'obra, encara que sigui... Tenim. Nosaltres hem enviat. Ahir de matí vàrem enviar a Costes dos comunicats, dos decrets d'emergència, dient que les zones en qüestió dels dos passeig, la situació és molt perillosa i que, per tant, demanem a Costes que ens donin autorització per actuar en 3 dies, les donaran de plaç. Bàsicament, la resposta està que ells no ens donaran autorització, a no ser que facem una concessió. I que això què vol dir? Que nosaltres, com a molt, ens donaran el 50%. Però durant 30 anys la responsabilitat serà nostra. Si no és així, han de demanar que han d'entregar un avantprojecte a un mes i mig de començar la temporada. Han d'entregar un projecte de reforma del passeig marítim atenent en el retranqueig que se suposa que ha manat la ministra de Costes. Val? Per tant, a partir d'aquí, la intenció de ministeri no solucionar el problema tot d'una.
Vull dir, la temporada és d'aquí un mes i mig. Per tant, que Costas pugui informar un projecte, pugui redactar un projecte de retranqueig i se pugui executar, ha passat l'estiu, això ho sabem. És que... Estem en directe per donar 5 dies. Quina valoració feis d'aquesta reunió? Bé, tenim una valoració que, com he dit abans, que jo crec que és una de les més nefastes que mos esperàvem. De totes les situacions que mos esperàvem, aquesta ha estat la més nefasta, és que vull dir, se'n riuen de nosaltres. Vull dir, no tenen ben clar que nosaltres d'aquí un mes i mig hem de començar la temporada i això no té visos de regular-se. Vull dir, des de Costas i des de la delegació de govern, les possibilitats que mos han donades és de, o susto o muerte. Això se resum perfectament. Què passarà amb aquestes infraestructures? Es podran reparar abans de l'inici de la temporada? Evidentment, no. Però ni les infraestructures ni les plages. És que vull dir que jo m'apareix que és vergonyós. Val? És vergonyós. Per tant, la situació jo crec que és, torno a repetir, és de totes les que nosaltres pensàvem, la pitjor. I ara què fareu? Doncs pues continuar reclamant que la foto serveix per alguna cosa i que el passeig de Cala Gat no permetrem que xepi per la meitat el nostre municipi. Moltes gràcies, Rafael.